La boca és part integrant del nostre organisme i si patim una patologia bucal, altres parts del cos es poden veure afectada. Per això és fonamental mantenir una higiene dental correcta. És important raspallar-se les dents de 2 a 3 cops al dia durant 2 o 3 minuts. És important utilitzar una pasta dental amb fluor amb la concentració recomanada. El raspallat de la nit és el més important i hem d'anar a visitar l'odontòleg un cop a l'any com a mínim. Posar la pasta dentífica al raspall. Col·locar el raspall en un angle de 45 graus i fer moviments circulars on escombrat per netejar bé tant les dents com les genives i els marges gingivals, la unió entre la dent i la geniva. Raspallar la cara externa de les dents, la que es veu, començant per la part posterior de la boca, primer les dents superiors i després les inferiors, avançant per totes les dents. Raspallar la cara interna de les dents, la que no es veu, començant per la part posterior de la boca, primer les dents superiors i després les inferiors, avançant per totes les dents. Raspallar la superfície trituradora, la que mastega els aliments, fent moviments circulars o de vaivé. Raspallar la superfície de la llengua per eliminar-ne els bacteris. Escopir l'excés de pasta dental però no glopejar amb aigua. Així es manté adherit el fluor de la pasta en les dents. El temps del raspallat ha de ser de 2 a 3 minuts. El raspallat de dents pot ser manual o elèctric i millor de cerres de duresa mitjana. El raspall de dents s'ha de canviar mínim cada 3 mesos. La pasta dental ha de portar fluor en una concentració de 1.000 ppm en nens de 0 a 3 anys, de 1.000 a 1.450 ppm en nens de 3 a 6 anys i 1.450 ppm en nens a partir de 6 anys i adults. La quantitat de pasta dental ha de ser igual a la mida d'un gra d'arròs en nens i a la mida d'un pèsol en adults. Per completar la higiene es pot fer servir fil o seda dental abans o després del raspallat, passant-lo entremig de cada dent. Substituts del fil dental poden ser els arcs dentals que presenten una manipulació més senzilla o els raspallets interproximals per persones amb espais amplis entre dents o pacients en ortodòxia fixa. Els glopejos bucals, col·lutoris, millor sense alcohol i estan indicats com a plus per reforçar la dosis de fluor. Les pastes blanquejadores no blanquegen i s'han d'utilitzar amb precaució, sota criteri professional, ja que algunes poden ser abrasives. Utilitzar sota prescripció professional les pastes dentals específiques per combatre la sensibilitat o el sagnat gingival. Per qualsevol dubte, demana cita amb el teu odontòleg.